Per poder fer una bona reacció química, com a mínim calen 2 ingredients, i Junts per Sant Vicenç en té moltíssims. Té experiència, té formació, té coneixements i, el més important, té molta il·lusió de fer-ho molt bé. Per això formo part de Junts per Sant Vicenç. És important que tots ens fem entendre, que hi hagi diàleg, i crec que precisament aquest partit és la millor expressió del diàleg i de la conversa. S'ha avançat molt en el poble i que hem de continuar avançant, hem de continuar treballant perquè tot vagi millor. No podem retrocedir. Crec que ha de guanyar Junts per Sant Vicenç perquè és la millor opció y porque son suficientemente plurals como para representar todo el pueblo. Yo creo en este proyecto porque es un proyecto abierto, transversal, en el cual tenemos cabida todos, seas de donde seas, vengas de donde vengas, hables como hables. M'he sumat a aquest projecte de Junts per Sant Vicenç perquè el veig com un projecte molt divers, molt solidari, molt comunitari, on tot el món pot participar. Soc un enamorat de Sant Vicenç dels Horts i de la meva comarca, perquè penso que és un territori amb moltes oportunitats i amb molta feina per fer, i d'un temps ençà, sobretot el col·lectiu de gent jove, se n'ha donat i està fent molt bona feina. Se han hecho muchas cosas en el pueblo y creo que al final todo el mundo puede dar su idea, puede dar su manera de pensar, se respeta y se tiene en cuenta, y creo que eso es muy importante para los ciudadanos. Y me gusta mucho San Vicente como está progresando y me gustaría que siguiera progresando bastante más. M'he volgut implicar amb Junts per Sant Vicenç per la importància que trobo a l'opinió del jovent de Sant Vicenç en tots els temes que ens engloben. Crec que la candidatura de Junts per Sant Vicenç, perquè penso que aquesta és una eina que tenim a nivell municipal per tal de materialitzar el que serien els valors republicans com la llibertat, la igualtat i la fraternitat. La candidatura més diversa, més plural i la més significativa d'aquest poble de Sant Vicenç que nosaltres tenim. I per tant, jo espero i desitjo que aquesta candidatura sigui la candidatura guanyadora. San Vicente del Horts ha cambiado mucho, me gustaría que siguiera. Y bueno, y tenemos que votar a Oriol y luchar por él, que es el que ha sacado adelante. Un projecte que a Sant Vicenç ja està plenament consolidat, que ha permès avançar com a municipi i ha permès que en allò que érem els darrers hem fet passes per anar sent un municipi de primera. Per tant, moltíssimes gràcies pel vostre suport. Sant Vicenç ens espera, el 26 de maig voteu Junts per Sant Vicenç.